jo el primer que faria és el compromís que he tingut des que vaig entrar al govern el 2019, que vaig començar a treballar sobre el tema de la residència i centre de dia de gent gran. I clar, em toca lluitar amb els promotors per fer un bon pla parcial per poder continuar amb la gestió de la residència. Des que estem lluitant pel tema de la residència, ja tenim l'estudi de viabilitat econòmic i l'estudi de viabilitat arquitectònic. I és una de les coses que crec que és una informació molt important des que vam entrar al govern per poder lluitar amb el tema de la residència i centre de dia gent gran. Més compromisos que portem i que també hem estat treballant és que des del nostre partit hem lluitat molt també en fer el tema d'un espigó amb el Ministeri de Costes i que en principi es van dir que ja tenien un estudi presentat a Madrid per poder fer un espigó subterrani. També una prioritat que tenim és el dels bàdens de la carretera nacional, que és molt important. I després també el que estem lluitant, que això ha sigut tota la vida, és que la Violeta sigui una sala polivalent. Tot el que sigui cultura i pugui donar coneixement de teatre, de concerts i coses, també és molt important. Però per nosaltres creiem que pel poble i per la gent, i a més ho demana la gent, que fos la Violeta una sala polivalent. El que és molt important, que també s'ha treballat, el que passa que per problemes de gestions i coses, és l'habitatge per la gent jove, que en principi nosaltres vam lluitar pel Safranàs, que era un lloc que, a més, el promotor s'havia donat l'opció de fer habitatges de protecció oficial. Bueno, amb aquest tema, el que nosaltres tenim, i sempre parlo de compromisos, que és el que volem portar a terme, és l'atenció al vilatà per part de l'Ajuntament. També el nostre projecte del tema de la piscina, que volem que es porti, bueno, que tiri endavant, a veure si per l'estiu del 2024 ja la tenim a punt. I després estem gestionant per part, a més, per part d'una candidata que porto a la llista, que està gestionant tot el tema per poder posar un altre reforç, un altre pediatre i un altre metge, ja que els que tenim no és suficient per tots els, bueno, els vilatans. Una altra cosa molt important és el treball que hem fet des de que vam entrar al govern amb el tema dels animals. Regidoria d'Animals, des de que vam entrar, hem aconseguit el treball amb els gatets, sobretot amb els gatets del carrer, i estem esterilitzant i posant refugis i tolves pels gatets del carrer. Lo dels pactes, en principi, no em vull mullar perquè no sé com anirà a les eleccions. Jo crec que, segons com vagin, sí que tinc una idea per amb qui podria pactar i segons les condicions també del pacte que et puguin oferir.